ens han dit que era el Saló de la Gent Gran i com que jo soc joveneta he volgut vindre a passar un rato. I nosaltres, que som una mica xafarderes, pues hem vingut a veure el que hi havia interessant. Vamos cada tarde a la Llar. Hoy está cerrado porque está el pabellón y venimos aquí. Bueno, vull provar una mica tot. Molt bé, i aquí teniu el resultat. M'han afavorit molt. Perquè aquí miren la vista, a l'IMO. I com que jo vaig a Barcelona a l'IMO, doncs dic ja que són aquí, doncs miraré la vista. Bueno, ara anem mirant allà a Caldea, que fan massatges, provarem aviam què tal. Ha provat el massatge fabulós. Tenen unes mans estupendes. Me quedaria ja aquí, superbé, superbé. Fantàstic. Hi ha molt ambientillo, la gent està contenta. És la 12a edició, és un saló que ja es feia abans, aquests anys degut a la pandèmia i tot el que ha passat fins ara no s'ha fet, i bé, estem contents de poder-ho retrobar. Abans de la pandèmia ja vam vindre, ja vam fer també l'altre i aquest, i sempre que podrem vindrem, perquè està molt bé. Ja està bé que facin per nosaltres, aquestes coses val la pena. És un dels reptes que tenim sobre la taula, com a comú col·laborem, però jo crec que és un repte major que tenim, el d'acompanyar la nostra gent gran, treballar perquè estiguin al màxim de bé fins al final de la seva vida, no? I avui són ells, demà som nosaltres, no? Això ho hem de fer sempre. A la gent gran ens han de donar ànims i ens han de donar coses que ens donguin vida, eh?